processó pels carrers de Viladecans davant la mort del rei Carnestoltes. Amb l'enterrament de la sardina es posa fi a la disbauxa i gresca d'aquests dies de carnaval. Me enteré de la sardina ahora porque me encontré una vecina y me lo dijo, si no, no sabía tampoco nada. Es el entierro de la sardina, entonces queman el rey Carnestoltes y se entierra la sardina. Tot i la sàtira a l'actualitat política, la tristor acompanya els presents. Avui estem molt tristos perquè ja s'acaba el Carnestoltes i torna la vida normal. I no ens agrada. No em sembla just perquè és el millor moment de l'any, de festa, de passar-s'ho bé, de conèixer gent i de gaudir a Viladecans. A mi m'encanta disfressar-me i ballar. No m'agrada que s'acabi. És molt poquet, llavors ens hauríem de disfressar més i hauria de donar molt més al carnaval. Amb la seva fi, comença el temps de l'abstinència i la penitència pròpies de la Quaresma. Ara ja s'ha acabat el carnaval i ja és tot normal. Estudiant i un rotllo. Però tranquils, res és per sempre. El desordre mai morirà. Veiem al voltant del rei, acompanyem-lo a incinerar, despedim-lo amb rauxa i fins l'any que ve al carnaval! Un cop cremat el rei Carnestoltes, encara sort que les sardines a la brasa ajuden a passar la pena.